Bé, bona nit, benvinguts tots en aquesta sala on avui és l'acabament del Carnaval. Demà tenim aquí ja el Carnestoltes, que demà hi haurà l'enterro de la sardina. I en aquests moments nosaltres representem el pont que hi ha entre el Carnaval i la Quaresma que va tan lligada amb la menja del bacallà i aquelles èpoques de la bula dels cristians. Dit això, donaria les gràcies al il·lustríssim senyor alcalde, se sent per això, oi? Il·lustríssim senyor alcalde de Granollers, que ens ha acollit, a la senyora Astrid Elgadòtir, que ha tingut també el vistiplau de representar el nostre estimat país, Islàndia, i a més, el sacrifici que ha fet perquè demà a primera hora té de ser a Madrid. Moltes gràcies. I el senyor Marulloral, també, l'il·lustri alcalde de Granollers, agrair-li les deferències també que han tingut el departament de la regidora Maria Villegas, de Cultura, per les facilitats que ens han donat de presentar el llibre de la Fina Comas. Llavors, dit això, passaríem a explicar el per què molts us podeu preguntar per què s'ha fet aquí a Granollers. Doncs hi ha una cosa molt senzilla. De vegades diem del centralisme de Madrid, però Barcelona també déu-n'hi-do el que té per les capitals de comarca. I per tant, és un dia de goig perquè hem arrencat un acte que es tenia de fer a Barcelona, amb un puesto molt més adient, Barcelona la capital, Barcelona la que hi ha molta gent, que hi ha molt consum, però els pobles també hem de comptar. I la senyora Astrid va reconèixer, i junt amb la Fina, que els pobles també podíem ser el primer lloc on es presentés el llibre aquest de la Fina, i així ho hem fet. Aquest és el motiu. Però també hi ha unes connotacions. Seguint la història, Catalunya teníem que en l'any 1200 hi havia ja els de Saló de Peix, que eren els arengaders. Llavors vam anar seguint i el 1447, ja degut que ja hi havia contactes amb barcos vikingos que ja començaven a baixar pel seu compte, amb peix o palo, no amb salat, van tindre aquest reconeixement de que la reina Maria, esposa d'Alfonso el Magnànim, va reconèixer ja i va aprovar els capítols fundacionals que regulen els grèmits i les ventes dels grèmits. I llavors, la investigació aquesta més gran que s'ha fet també resulta que és d'una granollerina, la ja traspassada Margarida Tintó, de molt bon record de tots, i que potser un dia també, aprofitant que tenim l'alcalde aquí, li demanaríem que es pogués fer amb el que ara tenim en el museu, un petit homenatge i una diada recordant-la, el que va fer també per el retaule dels barrots. Un encís, jo crec que hi ha molts alumnes que també ho desitjarien, que m'ho han fet saber. El 1466, també a conseqüència de l'enfrontament amb el rei Joan II, aquí a Granollers ens van portar moribundo i va morir aquí el condestable de Portugal. El condestable de Portugal proclamat també conde de Barcelona quan els van enterrar. I quina casualitat, els granollerins, un poble que després de bastants cents anys tornaríem a recofundar la confraria del bacallà,
es va fer aquí a Granollers i resulta que els prohoms de la confraria antics vam trobar que estaven al costat de la tomba del condestable de Portugal mort a Granollers. O sigui, anem trobant connotacions, l'important que ha sigut Granollers també dintre d'això. Llavors, també hem trobat dels segles XIV, XV i XVI, publicats en la gralla el 1928, trobem escrits sobre 3 punts de Catalunya només, que és Igualada, Juneda i Granollers. Aquí hi trobem les ordenacions fetes sobre mercaderies, com són les que nombren allà mateix en aquests escrits. I diu el reconeixement de cuiram, safrà, cuiram, més aviat ho hem interpretat dels cabassos que feien per recollir o per posar les mercaderies, que també va ser molt important el mimbre. Llavors hi diu cuiram, safrà i sagí, oli i peix salat, aquí a Granollers. I està clar, no cal dir la importància comercial de la nostra ciutat amb la llotja de la nostra porxada, acollint en aquests darrers cicles el comerç en general. Granollers ha sigut una ciutat que ha tingut ara últimament un mosaic molt divers, però que la capitalitat de la comarca encara no l'ha deixat comercialment. I la prova és el Gran Dijous, encara que amb facetes diferents. Això ha fet que existís, com vulgarment diem, un gran paral·lelisme amb el bacallà. I també un dato que no es coneix aquí a Granollers, que hem trobat, que la primera ciutat comarcal de Catalunya que va tindre dipòsit de bacallà aquí al Vallès va ser la plaça La Porxada, la confiteria última que hi va haver Conillera. Els primers propietaris de la confiteria Conillera, regida fins a l'última hora per la senyora Eulàlia, resulta que va ser el representant dipòsit de Xissa, la primera Xissa que hi va haver, que era la companyia hispano-islandesa. Llavors ja van vindre d'altres bacallaners i tal, i que jo vaig tindre el goig i la gràcia de néixer també en la Porxada. Un bacallaner que junt amb gent que estan aquí presents, hi ha el Marcel Camps i d'altres, el Pere Enfruns, el Miquel Jong, que vam un vespre junt amb el senyor Josep d'Aurella, el cònsol també, que era en aquells moments d'Islàndia, el senyor Lutken, el Frederic Lutken, també de molt bon record, i tota una colla d'amics vam refundar i vam quedar de refundar, perquè jo ja tenia documents de l'any 1982 i la documentació de la Margarita Tintó ens va ajudar llavors el mossèn Tort, i d'aquí va sortir la refundació de la confraria, que fins al dia d'avui encara és viva. I llavors tot això que us estic explicant, i ho explico perquè li tocaria amb ella, i m'ha dit que no vol parlar gaire, doncs també vol dir que d'on ha tret, com ho ha fet i què ha fet la Fina per fer aquest llibre. La Fina va ser una noieta que amb els seus pares vivien a Vallcarca i li agradava molt el dia que no tenia escola i podia acompanyar-los de baixar cap allà baix al Born, que al seu pare li agradava comprar molt. Tant és així que compraven quasi bé els queviures en el Born, la fruita, la verdura, però també anaven a comprar el bacallà al carrer del Rec, que va ser el puesto on va ser
sabeu que abans els grèmits, que la confraria van ser una mica abans, els grèmits, quan es van instituir, anaven per carrers a Barcelona. Allà tenim la plaça de les Olles, que ja no cal dir, com aquí a Granollers, la plaça dels Cabrits que tenim, el carrer de Vidrieria, i tot anava així. I en el carrer Princesa és on es venien les espècies. I a ells els agradava molt cuinar i també anaven a comprar espècies a Can Joval. I allà, a la boqueria, al Born, també hi havia una bacallaneria que a Ballons va ser part de la nostra família perquè va ser la Comercial Salazonera. Actualment, Casa Clavera, que encara venen i tallen el bacallà allà, que és la que tu també vas anar. Sí, i baixant de tant en tant encara. Llavors, aquest va ser el motiu perquè ella, olorant i trepitjant i mirant i preguntant, encara que era una nena, li va cooptar tant la cosa. Sí, a mi em semblava com, no sé si us ho podeu imaginar, però a mi sortir del barri on habitualment vas a l'escola, on em trec la mascareta, no sé, em semblava com mig festa, baixar al Born a comprar al centre de la ciutat, perquè Vallcarca, quan jo era petita, era com més poble, no hi havia tantes botigues, hi havia el forn, el colmado i no hi havia supermercats. El primer que es va fer República Argentina, però normalment baixàvem. I anar a comprar bacallà sempre em semblava, no sé com explicar-vos. Era ja, jo quan vaig acabar el llibre vaig pensar, jo aquest llibre l'he anat construint a poc. L'he anat construint des de petita sense saber-ho. Però en el cor anaves posant i l'ànima del bacallà. Sí. Era l'article que més et va... Sí, i llavors, quan vaig començar el blog, que el vaig començar el 2011, tenia molt clar des del principi que el bacallà tenia que tenir un post específic. No podia començar a escriure cap recepta de bacallà sense abans explicar què és el bacallà, per què un peix que va venir del nord, d'aigües fredes, que no era un peix habitual a casa nostra, no era un peix que es pescava a la Costa Brava o al Mediterrani, tenia tanta importància en la nostra cultura, perquè jo crec que el bacallà, diuen que al voltant d'ell s'han gestat guerres, s'han gestat acords polítics, s'han marcat els límits marítims, i a mi em semblava, no sé, era una cosa, era història, ens podia explicar moltíssimes coses. I a poc anava construint. I jo, sense saber-ho, molt abans de tenir el blog, anava guardant qualsevol informació que m'arribava del bacallà. Em direu per què? Doncs no ho sé. I aquesta capseta on guardava coses o aquesta carpeta, doncs potser en la meva vida he tingut algun canvi de pis, sempre m'ha acompanyat. Alguna cosa he perdut pel camí, però bueno, sempre guardava coses del bacallà. I llavors vaig fer un article en el blog que crec que està força bé, i llavors allò em va servir per desenvolupar altres receptes, i totes les receptes tenien un argument. Després va passar una cosa meravellosa, una cosa inesperada, que Islàndia es va fixar en mi, jo sempre ho diré, i em vaig emocionar, perquè em va trucar una noia, una community manager, i diu, mira, Bacallà d'Islàndia celebra un acte i vol convidar a 4 bloggers o 5 bloggers perquè vinguin a la presentació per donar a conèixer el bacallà. I llavors, clar, coincidia amb un dia de feina. I jo vaig trucar amb un amic meu i vaig dir, ostres, no sé què fer, no sé com organitzar. I diu, doncs demana un dia de festa, posa't malalta, fes qualsevol cosa però no deixis d'anar amb aquest acte d'Islàndia. I vaig demanar un dia de festa i vaig anar. I allà vaig conèixer de lluny a la cònsol que avui ens acompanya,
Bueno, no he donat les gràcies, després donaré les gràcies a tothom per haver vingut. I, bueno, es anava com teixint una història, no? Després, el 2017, curiosament, Barcelona es va agermanar amb Reykjavik. I a poc es anava construint, no? Com una petita història. Que va vindre la Miss Mundo. Això no ho sabia, si m'ho pot dir. I la presidenta. O sigui que hi ha el feminisme allà dalt. Són molt igualitaris, la dona està molt ben considerada. És més, són més iguals al nord que aquí. Sí, doncs va baixar la Petrisdota. Molt bé, no ho sabia. I després, el 2019, vàrem tenir l'oportunitat de viatjar 5 dies a Islàndia. Per mi va ser un somni viatjar a Islàndia. Em va agradar moltíssim i, no sé, si voleu explico alguna cosa més del llibre o com m'he fet el llibre. A veure, el llibre una mica ja us he explicat, he anat recollint moltíssima informació al llarg del temps, he visitat molts mercats, jo diria que els mercats de Barcelona els he visitat gairebé tots, també he parlat amb la gent dels mercats, he parlat amb pescadors... Si em permets un incís, ha anat per tots els mercats de Barcelona perquè us hem de dir que l'ofici de bacallaner és únic al món de Catalunya. Així com ho sentiu. Catalunya ha sigut el punt del món on s'ha tractat el bacallà, les seves espines i tot amb falcilla s'ha tallat i actualment s'està treballant amb eines de quiròfano per anar-lo tan perfeccionant. Això no es fa només tallar amb la falcilla per les parts, que també ho veureu en el llibre, a Catalunya. A tot arreu del món el que fan ho fa seu. Una ganiveta de tallar el pa, crec, ratlles i ratlles, o sigui quadres. Toqui qui toqui, nosaltres no. Nosaltres aquí desespinem, mirem aquell tall amb la falcilla, per què? Perquè la falcilla pots tu dominar-la, i al dominar-la pots treure els trossos que són sense espina, tallar per aquí, tallar per allà, la ganya, tot. I per això el català ha quedat, i la patrona mundial, que a Islàndia també hi tenim una capella, és la Moreneta, la mundial de tots els salvadors. Sí, senyors. Bueno, a veure, us explico 4 coses del llibre. El llibre jo crec que està construït en molt de temps. Llavors, què he fet amb el llibre? He recuperat una mica la història, he buscat com es va introduir aquí a Catalunya o a la península, com es va introduir el bacallà, per què va tenir tant èxit. Evidentment, el paper de l'Església, el paper de la Quaresma, tot això va tenir molt a veure. En aquell moment, quan es va introduir el bacallà, era un menjar molt assequible per les classes populars, estava molt bé de preu i era abundant. I llavors al mateix temps servia per donar compliment als preceptes de l'Església Catòlica. Després he buscat l'etimologia de la paraula bacallà, que ens dona moltes pistes i ens dona també informació de com va la paraula, l'etimologia de les paraules ens dona una raó o una explicació de com, en quin moment determinat s'incorpora una paraula en el nostre idioma. Tot això està explicat en el llibre. Després també he buscat la conservació, com es conserva a través de la sal, com es va fer l'intercanvi dels països del nord amb els països del sud, que es feia un intercanvi amb l'alcohol i l'aiguardent. I després he inclòs en el llibre una guia pràctica perquè qualsevol persona que li interessi saber amb què marido aquest bacallà, el maridatge. El maridatge l'he fet acostant la geografia als vins de les denominacions d'origen i després he explicat les parts del bacallà, he explicat com dessalar-ho a casa, on el podeu comprar, la confiança que heu de tenir amb el vostre
amb el bacallaner o amb el que la passa persona... que per no voltar el llibre podeu entrar a la pàgina del gremi i allà trobaran molts més bacallaners que també tindrien de ser, però es faria fluixuda la cosa. I després, per últim, i per no avorrir-vos, perquè tothom està cansat, és, a veure, les receptes que he triat, fonamentalment les receptes que he triat per incloure en el llibre són receptes familiars i llavors que totes són fàcils de fer, totes tenen un argument. He inclòs les petites preparacions com els bunyols, que es mengen a tot arreu del món, des de Boston a Jamaica, a França, a Portugal i Itàlia, i aquí també a Espanya. I després també teniu el bacallà com a aperitiu, el bacallà que combina tot, amb verdura, amb arròs, amb pasta, el bacallà com a preparació única, com a singular, el bacallà a la llauna, el bacallà amb samfaina, el bacallà conventual, que em sembla molt interessant perquè és una recepta antiquíssima, el bacallà amb mel, que amb aquesta recepta vaig anar a la biblioteca del monestir de Poblet, i abans que entrés el sucre, la mel era anterior a que entrés el sucre, i amb la sal i la mel es conservaven moltes coses. Després he introduït el bacallà dels grans cuiners perquè m'ha semblat molt interessant incloure la seva visió per crear grans plats. He inclòs un bacallà del Motel Empordà, un bacallà del Joan... Ara Subirós i abans en Mercader, que era el seu sogre. Exacte, sí. I llavors també hi ha una recepta del Joan Roca i una altra del Santi Santamaria que li agradava molt venir a Granollers. I tant, digui'm-ho a mi, que l'he tingut hores. Desgraciadament el vam perdre. I després, per últim, he inclòs dues receptes. La recepta més antiga que he trobat, de Fra Saber d'Oló, un caputxí, i la recepta més nova, que va ser la recepta guanyadora. Aquí tenim un facsímil del Saber d'Oló. He inclòs la recepta més antiga, una que està en aquest llibre que ensenya el senyor Portet, i la recepta més nova d'un cuiner jove que va guanyar el concurs organitzat per Bacalao d'Islàndia i l'Escola d'Hostaleria de CET de Barcelona al novembre del 2019, poc abans de la pandèmia. Jo espero que el llibre el gaudiu, perquè és un llibre per gaudir. Jo crec que no és avorrit, és un llibre que crec que us pot acompanyar, que segurament el podreu tenir a la vostra estanteria de la cuina. Té un format molt còmode, molt assequible, la lletra és molt clara, la meva mare és gran i diu que ho pot llegir bé i no sé, us agraeixo a tots l'acollida que ha tingut la ciutat de Granollers, sobretot el senyor Portet que ha organitzat aquest acte, l'il·lustre senyor alcalde de Granollers, a la senyora cònsol i a tots els que heu vingut i no sé, gràcies per venir amb aquest acte. I qualsevol cosa que vulgueu preguntar, si us puc ajudar i la sé, doncs aquí estic. Abans que la cònsol ens digui unes paraules, jo voldria dir que aquest llibre l'hem comparat, s'ha tingut feina, Molta. I hem xerrat molt, Ha hagut molta feina amb aquest llibre. Perquè es quedés condensat i hem buscat un parangó. El parangó és, aquí a Catalunya, avui no brindarem amb cava, que també en tenim, però sí que hi haurà un mot de ratafia dels Reiers. Per què hem buscat la ratafia, comparativament amb el que aquest llibre ha sigut? Doncs, senzillament, aquest llibre, ella ha recollit moltes coses, molts fruits per fer-lo, i l'ha destil·lat. Quedava un fruixut així, i ha sortit aquest llibre, que és, quasi bé jo diria, doncs, els verds no diran res, perquè hem agafat molt poc paper.
I està molt concentrat. a més I la ratafia passa el mateix. I el paper del llibre és de boscos sostenibles, també. Exacte, perquè l'editora també està amb el grup, oi? Sí. De Natura. Exacte, sí, sí. I llavors vol dir que la ratafia que fan? Es va a buscar les anous verdes, ell ha buscat tot el que ha pogut, però estava en verd, i ha anat madurant aquests anys que ha dit. Llavors això porta que en les anous verdes s'hi posa més de 40 herbes aromàtiques i remeieres. I llavors es fa macerar. Però si aquella maceració la volem veure, és una mica com una estopa, costa d'empassar. Però si l'agafem i la destil·lem com ell ha fet tot el que aquests 11 anys ha tingut de llibre de recollir, què queda? Un licor magnífic català i que la paraula es va posar ratafia, que vol dir ratifiquem. Per tant, ara podrem ratificar després del tancament i el senyor alcalde farà ja la cloenda. El llibre aquest el tindrem destil·lat allà darrere amb uns bunyols especials que també s'ha fet la pasta també especial i amb la ratafia dels Reiers que tant van donar en el Pirineu català. De totes maneres, ara el senyor Astrid, si vol vindre a dir unes paraules. No, siéntate. Sí. ¿Aquí? Donde tú quieras. Segui, senyor Porter. No, és que jo sóc un plegatín. Sí. Ilustrísimo señor alcalde, señor Portet, cónsul de la Confraría del Bacallá, Fina y asistentes. Es un placer asistir a esta presentación del libro de Bacallá. Y señor Portet y la Confraría, sé que hay algunos presentes aquí, también quería agradeceros antes de hablar del libro y la Fina, todo lo que habéis hecho por Bacalao durante décadas aquí en Cataluña. Nos conocemos de algún año, ¿eh? Nos conocemos, ¿eh? Y Fina, ¿con qué gusto has escrito el libro? Se puede percibir en él la dulzura que te caracteriza. Igual hoy, como ayer, cuando te oímos por la tarde en la entrevista con Albertom en su programa Islandia en el RACO. Y espero que este libro que se ha escrito originalmente en catalán pueda estar pronto traducido al islandés y más idiomas. Seguro que en mi país, Islandia, les encantará leer toda la información previa sobre la historia del bacalao y su conservación, para después cocinar las recetas y finalmente disfrutarlas en la mesa. Si van a Islandia o han estado en Islandia, seguro que han visto que no se ofrece bacalao en la mayoría de los restaurantes. Es porque no sabemos cocinarlo tan bien como vosotros aquí. La manera de cocinarlo cuando yo era pequeña y vivía en Islandia consistía en hervir primero patatas en una olla y cuando faltaba 10 minutos de la cocción se echaba el bacalao. Y luego se servía con aceite que se extraía de las ovejas. Y os puedo decir que el día que había bacalao en casa cuando era pequeña, ese día no me gustaba mucho. Y suerte que vine aquí para conocer mejor el bacalao, y conocer al señor Portet y a todos. Lo que sí comemos mucho es el bacalao fresco, sin salar, que nosotros llamamos toskur.
que tú ya lo bien sabes, y fina, y que es el pescado del día en casi todos los restaurantes en Islandia. Y os animo a probarlo si algún día vais por ahí. No, y gracias a Promote Iceland, que ha mencionado la FINA y su departamento de bacalao de Islandia, estamos aprendiendo cada vez más sobre la cocina del bacalao. Han hecho y siguen haciendo trabajo incansable tanto en el extranjero, sobre todo en Cataluña, País Vasco, Portugal e Italia, como en Islandia. Y varios chefs de aquí han ido a Islandia para enseñar a los chefs de Islandia a hacer el bacalao, a hacer recetas de bacalao. No, el bacalao y la gastronomía de aquí siempre ha tenido una fuerte vinculación y por este motivo el bacalao de Islandia ha creado CECPI, que bien has explicado antes, que es el concurso de escuelas de cocina de bacalao de Islandia. El primer concurso para encontrar la mejor receta del bacalao entre las escuelas de cocina en toda España. Participan escuelas de gran prestigio como Hoffman, Cordon Bleu, Basque Culinary Center, entre otras. Pasado mañana se celebra la segunda final del concurso. El ganador, además de ser conocido como el estudiante con la mejor receta del bacalao, disfrutará de un viaje a Islandia de 5 días, donde puede conocer el producto en su origen. Y seguro que podrá explicar su receta a los cocineros islandeses también. Y como bien ha comentado la FINA, es la segunda vez que se celebra este concurso. Se celebró por primera vez en Barcelona en 2019. Obviamente no se ha podido hacer los últimos años por COVID. No, y como bien has dicho también, que el primer ganador tiene su receta aquí en este libro. No, espero que disfrutéis leyendo el libro y cocinando sus deliciosas recetas. Y no quisiera terminar estas palabras sin mencionar a Ucrania y a la desgracia que está sufriendo con la guerra. Todos somos Ucrania. Gracias. Senyor Miguel, si està la... Sí, molt bona tarda. En primer lloc, en fi, un record per el Carnestoltes, que ja ho veieu, sense mort. Demà el vindrem a vetllar i al vespre el cremarem. Les tradicions són les tradicions. I deixeu-me seguir per on ha acabat la senyora cònsol. Venim ara d'una concentració a la Porxada reclamant la pau a Ucraïna, reclamant corredors humanitaris perquè la gent pugui marxar. Hem acompanyat a la comunitat ucraïnesa de la nostra ciutat. A la comarca hi viuen més de 1.000 ucraïnesos. Vol dir que tots plegats haurem de fer una gran xarxa de suport perquè comencen a venir gent que ha fugit. I alhora també hem vist com granollerins que fa molts anys que viuen aquí tornen a Ucraïna per lluitar per la llibertat del seu poble. És un moment terrible i quan t'expliquen les seves històries, les històries de patiment de les famílies que han quedat allà, realment et fa recordar temps passats, no? I et fa recordar els pares i els avis i coses que nosaltres coneixem bé. I per tant, aquest record per Ucraïna li agraeixo a la senyora cònsol i em sembla imprescindible. Mireu, escoltar l'amic Portet fer aquesta espècie d'eslàlom, de passejada plena de revolts en el que ha anat enllaçant la història del bacallà amb la història de la ciutat és francament gratificant. Un home d'una cultura extensa, un profund coneixedor de Granollers, enamorat de la ciutat i que ha fet de la ciutat la capital del bacallà.
I a més, que jo sàpiga, al Congost no n'hi ha de bacallà. No? S'ha d'anar a buscar lluny. No? En tot cas, ell és un referent, és una autoritat. No? I està bé sentir a una autoritat parlar d'un tema que estima i que coneix. No? Estava esperant un moment en què digués el dia exacte en què es havia venut bacallà per primera vegada a Granollers. No sé si el tens documentat, el dia exacte. El primer dia que es va vendre bacallà a la ciutat, ho saps? Ho buscaré. L'hem pillat. Bé, un repte, perquè és un home de reptes, per tant... Perdó, Ja veieu que fem entrevista. Tinguem en compte que el bacallà primer va ser un peix d'aigua dolça. Però el Congost no en teníem, 120 milions d'anys. Un dia que faci una conferència a Granollers, el veureu que jo tinc el fòssil. Bé, en tot cas li demanem també, sabem que el mercat de Granollers té la seva primera, el seu primer element d'identitat a l'any 1040, sabem que tenim mercat des del segle XI, que és quan comencem a tenir un element, un pes en concret que ens explica que hi havia mercat, i en tot cas ell ens haurà de descobrir quina és la primera vegada que algú va portar bacallà. Suposo que hi havia les muralles, en tot cas ell li toca identificar-ho. En tot cas, Fina, tots tenim en la nostra història el bacallà. Granollers segur, jo també soc de la plaça de la Porxada per costat d'avi, l'avi Cornelio. Ell venia bacallà, a casa dels meus avis venien pollastres i ous imprescindibles per fer un plat que per Setmana Santa ens va... En fi, qui no ha menjat el divendres sant bacallà amb panses i ous? Els ous de casa dels meus avis i el bacallà que han portat, un maridatge fantàstic. I en tot cas, aquesta idea de que la ciutat, que és mercat, que és la xarxa d'un munt de coses, ha tingut aquesta referència permanent. A mi m'apassionava quan jugava per la Porxada el veure les bacallaneries. Eren probablement l'establiment més singular de tots, el més diferent. Tots tenien coses similars, però n'hi havia uns que eren diferents, que eren els bacallaners, amb la seva aigua, amb les seves olives a la vora. Aquella mòmia penjada, per tant, que era com una mòmia. Forma part de la nostra història, dels que hem passejat. Veig per aquí gent que és més o menys de la meva edat i més o menys d'aquesta època i recordarà també l'efecte del bacallà penjat i el passejar per la Porxada. I alhora també, com deia, la Setmana Santa. I en tot cas també, traçant la història del bacallà a la ciutat, tinc la regidora de festa, la regidora de Cultura, a la Festa Major hi ha un fantàstic concurs de peix blau i bacallà. No sé si ho coneixes. Sí, en la bibliografia del llibre... Consta. Bueno, jo... Un moment, Un moment. Abans de... M'olvido de moltes coses, disculpeu, perquè aquesta jo crec que és la meva primera presentació d'un llibre. Bueno, havia fet algun llibre petit, però tan en sèrio no. Llavors jo vull donar les gràcies també especialment a la Biblioteca de Granollers i a la paciència que han tingut amb mi, amb les pròrrogues, amb el confinament. Per favor, allargueu-me els llibres que m'heu prestat. Donar les gràcies especialment a l'Esperança de la Biblioteca i a la Francesca, que m'han ajudat a buscar la bibliografia. He vingut moltes vegades a Granollers i, bueno, i donar les gràcies. I a la biblioteca va trobar un llibre que són les receptes que han guanyat el Premi del Peix Blau i el bacallà, que val a dir que és un acte, regidora, que organitza la Colla dels Blaus. No vull fer cap esment aquí especial. Els blancs d'aquest tema no l'han tocat. No, el peix blau i el bacallà és un tema dels blaus. En tot cas, per tant, hi ha aquest maridatge, aquest fil transversal del bacallà a la història de la ciutat, i deixeu-me acabar també amb una referència a la relació d'Islàndia amb Granollers, que no només és de bacallà i del portet. Aquí juguem a balonmano, bastant. I aquí hi ha hagut grans jugadors islandesos, el més rellevant, Hilmarsson, que va marcar una època, quan encara érem Cacaulat Granollers, anàvem de groc a aquella època. I en tot cas sempre hi ha hagut una relació molt especial de la pràctica de l'handbol i la presència d'islandesos a aquesta ciutat. Hi ha un
els que sou d'aquí us sabeu perfectament, hi ha un torneig que és el Granollers Cup, que cada any porta joves islandesos i islandeses a fer això, a jugar amb vol. I conec alguna parella mixta, que ara no veu el cas, fruit de la Granollers Cup, que seria un tema que ja pertanyeria a la premsa del cort i ho deixo per un altre dia. En tot cas, bacallà, ciutat, Granollers com un element que té connexions per tot el món gràcies a la seva gent. Avui també celebrem això, la capacitat de la nostra gent de generar xarxes, de generar històries, de fer que vingui aquí la cònsol, d'acompanyar un exercici tan important com el fet de posar negre sobre blanc i en color tota una història i una reflexió sobre el bacallà i agrair-vos que hàgiu fet un nou llibre. Sempre és una gran notícia i sempre és un espai que ens permet créixer com a persones. Però moltes gràcies per la feina. Gràcies a vosaltres. I moltes gràcies, Joan, per ser l'ambaixador de Granollers a tants llocs. Gràcies. I ara hi haurà doncs una miqueta de refrigeri que s'ha preparat per tots vosaltres i que puguem brindar amb la ratafia dels reiers d'aquella època que baixaven els troncs fins al mar. O sigui que també unien els rius amb el mar, que ens ha donat el preciat bacallà. Gràcies a vosaltres.